Senyores diputades, senyors diputats, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula l'honorable senyor Joan Puigcercós. Gràcies, senyora presidenta. Bona tarda, senyores diputades, senyors diputats, membres del govern i ciutadania que ens escolta. En un debat de política general, la lògica fora fer balanç. Balanç d'allò que ha funcionat i d'allò que no ha funcionat. Però, com ha dit molt bé el senyor Mas, avui el president Mas, estem en unes circumstàncies excepcionals. Avui la lògica no ha deixat de banda, la lògica parlamentària ha deixat de banda el que podríem anomenar la lògica nacional. Avui estem en un altre context. Vostè mateix, senyor president, ho va deixar clar ahir, no només amb el seu discurs i quan es referia a l'excepcionalitat del moment, sinó fins i tot que jo, servidor, que vaig escoltar atentament el seu discurs, li puc dir que així com altres vegades vostè excel·lia en el discurs per no llegir, per dir les coses i explicar-les molt bé, fer un relat perfecte, ahir vostè en el balanç de la legislatura va llegir. I va llegir segurament perquè va tirar, com es diu popularment, de llistat telefònic, d'obra no feta, de mancances, de problemes, perquè vostè mateix ahir reconeixia que el seu cap no estava en el balanç de la legislatura. El seu cap està mirant el futur, mirant el present, que són unes eleccions, i mirant el futur. I aquesta és la realitat que ens trobem en aquest debat. Vostès han tingut 2 anys difícils de govern. Aquest diputat que els parla, portaveu del grup, president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, el nostre grup, en aquesta tribuna, i el diari de sessions n'és un bon exemple, durant moltes vegades els hi hem dit que enteníem la seva situació de dificultat i que eren responsables davant de la situació que vostès havien d'afrontar al govern. I sent conscients d'aquesta dificultat, els hi hem donat la mà moltes vegades per intentar buscar solucions als problemes que tenien. No fa gaire, encara, teníem data, la convocatòria electoral es condurà per endavant, teníem data, Convergència Democràtica de Catalunya, Unió Democràtica i Esquerra Republicana tenien data per parlar dels pressupostos 2013. La voluntat d'Esquerra Republicana, senyores diputades, senyors diputats, ha estat sempre de col·laborar, sent conscients de la dificultat que tenia el govern. Però això no implica que estiguéssim d'acord amb tot. Nosaltres tenim greus desavenències en alguns aspectes de distribució de la càrrega distributiva, la càrrega fiscal. Ho hem dit i ho saben perfectament, i els hi hem fet propostes durant aquests 2 anys de legislatura d'intentar repartir la càrrega fiscal a Catalunya, d'intentar que paguin més aquells que tenen més. Vostès no hi han estat d'acord. Raons ideològiques, com diuen en algun moment alguns, o senzillament raons d'oportunitat. Hem tingut desencontres entre Esquerra Republicana i el partit que dona suport al govern. Però també som conscients, des d'Esquerra Republicana, que les dificultats que té aquest govern, com les va tenir els anteriors governs, però més aquest, en aquest context de crisi, són grans. I són raons que moltes vegades ens venen de fora. No estic dient que tota la culpa la tingui Madrid, no estic dient això. El govern s'equivoca, aquest govern s'equivoca, comet errors com els anteriors governs o com els que vindran, en una Catalunya autònoma o independent. Qui actua s'equivoca, això és lògic. I per tant avui tocava fer una anàlisi dels seus errors. Però estem, com deia al principi, en un escenari diferent. Vostè ho deia i nosaltres ho compartim i estem d'acord. Vostès, com nosaltres, com molts catalans i catalanes, hem optat per afrontar el problema d'arrel. I el problema d'arrel no es diu ni pressupostos, ni balanç de legislatura, el problema d'arrel, senyores i senyors, es diu Estat. L'absència d'Estat per Catalunya. Massa sovint tots recordem aquell eslògan durant molts anys que va fer fortuna, d'anys enrere, però també en els darrere decenni. Som una nació. Algú va dir, som una nació, però no tenim Estat propi. I algú va afegir una segona versió i va dir, sí, som una nació sense estat. Va haver-hi una tercera versió que va dir,
Som una nació que paguem un estat, i algú va afegir, paguem un estat que no és nostre. I finalment algú va dir, som una nació que paguem un estat que ens va en contra. El problema és l'estat. I vostès han decidit, com ha fet Esquerra Republicana durant anys i anys, com altres catalans i altres organitzacions, decidir afrontar el problema que es diu estat. I volem un estat propi. I creiem i estem convençuts, com ho estan molts catalans, que tenir un estat propi, disposar d'un estat propi per a Catalunya, ens ajuda a solucionar els problemes. No tots. Els estats independents també tenen problemes. Però els problemes de Catalunya, sens dubte, es resolrien molt abans. Els problemes de la gent de Catalunya, de la gent que no pot seguir. I per tant, nosaltres per coherència i responsabilitat entenem i assumim el moment polític que estem vivint. Deia Josep Pallach, malaurat polític i pedagog, i que malgrat la seva absència, deia Josep Pallach que a la independència de Catalunya hi hem de pensar sempre i no parlar-ne mai. Bé, doncs, hem de dir que ja no. Aquesta etapa s'ha acabat. Josep Pallach deia això, malauradament es va deixar l'any 1977, i ens deia això en uns anys de convulsos, de dificultat, on el tardofranquisme encara era present en totes les estructures de l'Estat, on encara hi havia por d'una involució, i era lògic que el gran polític d'Esquerres Català digués això. La independència de Catalunya ja hem de pensar sempre, però no parlar-ne mai. Bé, doncs això ha canviat. I va canviar un 11 de setembre, el darrer 11 de setembre. Va canviar perquè 1,5 milió de catalans i catalanes de distints orígens, de distintes maneres de parlar, de distintes ideologies, de distintes generacions, van sortir al carrer. I aquests catalans van dir, volem parlar de la independència. I la volem posar damunt de la taula, de forma inequívoca. No poden haver-hi dobles lectures sobre el sentiment inequívoc d'aquell 1,5 milió de catalans. I és per això que pensant en Josep Pallach, però donant-li la volta, avui podem parlar d'independència. Avui toca parlar de què volem fer. Avui toca parlar de quin és el full de ruta que ha de guiar aquest país en els propers anys. Més d'1,5 milió de persones, com els deia, van sortir al carrer i van tenir un clam festiu, cívic, únic, independència. 7,5 milions de persones, entre els quals en compto com molts d'aquesta cambra, volem i reivindiquem un estat propi per Catalunya. Perquè el que volem és la independència, i que ningú es confongui. Volem un estat lliure. No volem un estat lliure associat. No volem formes alambicades que no solucionen de bon tros el problema. Ho ha dit aquest dematí vostè, senyor Mas, aquest dematí ha parlat d'Holanda, ha parlat de Dinamarca. Estem parlant de països de la Unió Europea. Catalunya pot ser un país com la Unió Europea? Rotundament sí. Volem una república catalana, doncs, que es basi en el dret de les persones. Que, com deia l'Ernest Renan, aquest grup de ciutadans, aquest col·lectiu de ciutadans que acceptem viure sota una mateixa llei. Es tracta d'això, de fer aquesta llei, de fer l'Estat. I és possible la independència? Molta gent es pregunta en aquests moments. Doncs és possible. La independència és possible. Segurament fa un mes a molts catalans i catalanes, fent sobre taula les famílies d'un diumenge, aquest debat semblava un debat esotèric, allunyat de la realitat. Avui es veu més a prop. És possible la independència? Sí, si els catalans ho volem, democràticament. Rotundament sí. I mirin vostès quin és el moviment de plaques tectòniques que ha provocat aquest 11 de setembre, la Diada. Hem pogut veure per fi allò que esperàvem molts durant anys, que Convergència i Unió, a poc, ha decidit fer el pas. I hem pogut veure fins i tot conversions miraculoses. Hem pogut veure com un partit socialista obrer espanyol que mai, mai havia parlat de federalisme, fins i tot deixant fora de joc els seus propis militants de Catalunya. Avui hem vist com fins i tot el senyor Rubalcaba, el del Tribunal, el que estava a la Comissió Constitucional quan negociava amb l'Estatut, parla de federalisme. Hi ha hagut un moviment de plaques tectòniques. I és de secs, no reconeixo. Com deia, Esquerra Republicana, per coherència, però sobretot perquè creiem que aquest és el procés, nosaltres hi volem ser. Però deixin que aclareixi una cosa que com a independentista he de dir, que no hem arribat aquí per les males arts d'un govern. No hem arribat aquí per la inquina del govern espanyol cap a Catalunya. No és un problema de l'Estat espanyol, no és un problema de l'Aznar, com algun mitjà de comunicació des de Madrid ha volgut resimplificar l'actual problema. Aquí hi ha un subjecte, que és Catalunya. Aquí hi ha una nació, aquí hi ha un país, allò que neguen sistemàticament molts dels que no volen la llibertat de Catalunya. Hi ha un subjecte. Sense nació no parlaríem de greuge.
És gran el cementiri de les nacions d'Europa que no han estat capaces de resistir l'embat dels estats. I els greuges són continus, però no hi ha subjecte que es defensi. Si estem parlant de greuges, si estem parlant d'espoli fiscal, si estem parlant dels problemes de desenvolupament, del lliure desenvolupament de la llengua i la cultura catalanes, és perquè, senyores diputades, senyors diputats, hi ha un subjecte que es diu Catalunya, hi ha una nació feta de ciutadans, sí, evidentment, però hi ha una nació. I en aquests moments aquesta nació, evidentment, pateix fatiga. Però no ens equivoquem, la fatiga no és la causa. És un subjecte que ha passat de la fatiga a l'esperança. Per aquesta és la paraula, senyores diputades i senyors diputats, esperança. En aquest país hi ha esperança que ens en podem sortir per nosaltres mateixos. Era el clam que hi havia a la manifestació, era la sensació de l'11 de setembre. Hi ha esperança. Amb moltes dificultats, avui som molts els catalans i catalanes que passen moltes dificultats. Però hi ha esperança. Ens en podem sortir. Aquest era el clam soterrat que hi havia als carrers de la capital de Catalunya. I això és molt. En temps com els actuals, de fatiga de les institucions, en temps com els actuals de desmembrament de sectors socials sencers, de veure famílies en moments de desesperació absoluta, tenir esperança sobre el futur del país és un gran capital. I no es pot dilapidar. Per això, més que mai, ens obliga a ser coherents i a ser seriosos en aquest procés. La independència és, evidentment, l'esperança de construir un país millor, més just i, sobretot, d'acabar amb les desavinences amb Espanya. Ho repeteixo. La independència és la voluntat de construir un futur més just per tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, però, sobretot, d'acabar amb les desavinences amb Espanya. És molt, eh? Per nosaltres i per ells. Per què volem ser independents? Doncs perquè volem. Sovint els catalans estem ja tan acostumats a estar a la defensiva que busquem 20 arguments. Doncs perquè volem. Perquè som un subjecte, perquè som un col·lectiu humà que ha decidit fer un pas endavant. Una part molt important d'aquest col·lectiu humà. Hem de respectar aquells que no ho veuen així. Els hem de respectar, només faltaria. Aquesta és la primera base democràtica. Però avui tot dona a entendre que hi ha una majoria que aspira a vertebrar aquest pas. Nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, som independentistes perquè volem que la gent visqui millor. A la manifestació de l'11 de setembre no totes les persones tenien la vida solucionada com hem llegit o hem escoltat en alguna tertúlia de cap a Ponent. Al contrari, no era gent acomodada la que es manifestava pels carrers de Barcelona. Hi havia de tot. Abans m'hi referia. Diferents generacions, persones que parlaven català, persones que parlaven castellà, altres idiomes de la nova immigració arribada a Catalunya. Hi havia diferents sectors socials, diferents ideologies. Era una multipolaritat de persones i de grups i de col·lectius que es manifestaven pels carrers de Barcelona. Però en aquella manifestació no en tinguin cap dubte que hi havia treballadors i treballadores del sector públic i del sector privat. Hi havia mestres dels que tenen les aules massificades. Hi havia metgesses i infermers dels que estan treballant al límit. Hi havia també autònoms sense la pòlissa renovada. Hi havia petits i mitjans empresaris i grans empresaris que tenien por d'haver de tancar l'empresa i fer un procés concursal ben aviat. Hi havia mestres interins, hi havia aturats, hi havia joves que malden per trobar feina. Hi havia també investigadors que s'han quedat sense beca de recerca. Aquesta gent era la manifestació. La manifestació, senyores i senyors, tenia una expressió social, que és que la independència és un instrument important per vertebrar el país i fer-lo més just. I aquesta és la causa que ens empenya Esquerra Republicana de Catalunya a defensar-la. Sabem que no és la solució màgica a tots els problemes. En som conscients de les dificultats. Però nosaltres creiem que quan defensem la idea d'independència des d'Esquerra Republicana tenim molt clar que sense cohesió social, sense projecte social, no hi ha independència possible. Altrament dit, en altres latituds, se'n deia una aliança de classes. Doncs és així. I aquí obliga senyor Mas a fer un gir. Si vol, vostè, en el proper cicle electoral, veurem quins són els resultats. Veurem quina són la conformació del govern i d'aquesta cambra parlamentària. Però si és una representació que vostè li dona responsabilitat, o li dona al nostre partit, o li dona d'altres partits que avalem el procés sobiranista, el procés independentista, és evident, senyor Mas, que necessitem un gir social.
que necessitem enviar un missatge a aquestes persones que van sortir al carrer, que durant setmanes com la gent de l'Assemblea Nacional Catalana treballaven, organitzant marxes, penjant estelades, convocant a la gent. Aquesta gent és gent treballadora. És gent que té les seves dificultats també, com els que no van anar a la manifestació, només faltaria. Però els hem d'enviar un missatge, que això només serà possible si aquesta independència té una finalitat social. Per això volem ser independents, per viure en un millor país, en millors condicions. Volem la independència, doncs, per la cohesió social, però també la volem per la inclusió, per poder afegir aquells que ja no poden seguir. Són moltes les persones que han vist com la PIRMI exigua anava cada dia minvant. Són moltes les persones com saben que l'atur se'ls hi acabarà, o se'ls hi ha acabat. Són moltes les persones desnonades de casa seva. Per tant, també necessitem la independència i enviar un missatge que això és un procés inclusiu. Ens ha d'ajudar a tenir un estat a ser inclusius amb aquells que no poden seguir. També amb aquells que han vingut de fora, que van venir a casa nostra la nova immigració amb una esperança i que han pogut veure com aquella esperança es veia i que avui malden per sobreviure, atrapats entre un retorn difícil i una permanència al nostre país gairebé impossible. També hem de ser capaços de que la independència sigui un procés inclusiu amb aquesta gent. Però sobretot, quan algú acusa els independentistes de ser materialistes i que només pensem en l'espoli fiscal, que només pensem en els diners, jo els diré que, a més de tot això, que ja és prou, i és prou important, perquè és el que ens permet la cohesió social i tenim la llengua i la cultura. I que no és poca cosa. I tenim la llengua i la cultura perquè, fixin-se vostès, si França, que és un país amb estat, i quin estat, la República Francesa, és capaç de fer lleis, normes, per defensar la seva llengua i la seva cultura, és més, fins i tot la seva àrea d'influència en el món, la francofonia, què no hem de fer els catalans per defensar la nostra identitat? Necessitem un estat, senyores diputades i senyors diputats, i el volem perquè necessitem la pervivència de la nostra llengua. Miri, no podem continuar generació de catalans rere generació de catalans malvivint pensant que els nostres fills o els nostres nets ja no parlaran català. Aquest és un sentiment que ha agafat a molts catalans. És un neguit generacional. Només en un estat podem garantir aquesta pervivència i podem acabar amb aquest malviure. Recordem com deia la Reula, com deia l'Enric la Reula amb el seu llibre, parafrasejant-lo, dolor de llengua. Hem d'acabar amb el dolor de llengua. Hem d'aconseguir que la llengua catalana tingui el seu estatus i se senti protegida. I això ho dic mai en detriment de la llengua espanyola o la llengua castellana, ans al contrari. La Catalunya independent ha d'aconseguir i ha de treballar perquè sigui una Catalunya multilingüe. Però és evident que la independència ajuda a preservar la nostra cultura. Volem una independència perquè volem garantir els drets civils de tots aquells col·lectius que necessiten especial protecció. Volem un estat i volem la independència per tenir una societat oberta, una societat de llibertats, una societat i un estat que garanteixi les llibertats a tots els ciutadans. I deia això perquè fixin-se vostès que els citava l'Enric la Reula, amb el seu llibre, l'assagista i l'escriptor deia dolor de llengua. El dolor que vàrem tenir molts quan aquesta setmana ens vàrem assabentar que una de les persones que ha lluitat més per la llengua catalana, com és en Martí Gasull, de la Plataforma per la Llengua, ens deixava. Va intentar escalar un cim a l'Himalaya. No se'n va sortir, malauradament, pel país, per la llengua, pels seus. Però Martí Gasull és un dels exemples de com s'han de pujar moltes muntanyes quan l'Estat et va en contra. En la defensa de la llengua catalana, l'etiquetatge. En la defensa de la llengua catalana, els mitjans de comunicació. En la defensa de la llengua catalana, les relacions administratives. En el codi de consum. La seva feina va ser ingent. I per tant, el millor homenatge que li podem fer és dotar-nos d'una estructura d'estat, d'un estat. Un estat independent per poder acabar amb aquest desfici, aquest neguit que tenim generacions rere generacions de catalans que temem perquè ens desapareixi la llengua. Com ho farem? Com podem fer que aquest país sigui independent? Doncs sense cap dubte democràticament, pacíficament, com els deia, amb cohesió social, amb un nou consens social a Catalunya. Senyor Mas, com li deia abans, no sabem quin serà el resultat de les eleccions, però si vostè vol fer el camí que avui ha marcat, caldrà molt diàleg social. Caldrà explicar que l'Estat català es basarà en la igualtat d'oportunitats, amb les polítiques públiques al servei de la majoria,
Quedarà incorporar catalans nous i vells com es va fer la manifestació. Caldrà concòrdia amb Espanya i ens ho posaran difícil. Però hem d'explicar que són moltes les coses que ens uneixen. Sens dubte, avui a Catalunya ens uneixen moltes coses a Espanya. Ens uneix la llengua. Tenim una llengua comuna, la llengua castellana, i una cultura de les més importants del món. Ens uneix la família. Hi ha famílies a una i altra banda. Ens uneix una geoestratègia en comú. Formem part del sud d'Europa. Mateixos problemes, mateixa relació amb el nord. I formem part, evidentment, també d'una cultura en comú durant 300 anys. Per això no ens interessa un trencament emocional ni un trencament amb Espanya. Però això no obsta que hi ha coses que ens separen. Ens separa el seu concepte de supremacisme. Què és el supremacisme? Doncs considerar que hi ha llengües i cultures superiors a les altres. I això ho consideren, que el català és una llengua inferior i les llengües inferiors simplement desapareixen. Això ho podem veure dia a dia, a dreta i a esquerra, a la gent més culta i més preparada, o segurament el que crida més a una tertúlia de Madrid. Però aquest supremacisme ens separa. Ens separa, com bé saben, les relacions econòmiques, no són cap tema menor. L'espoli fiscal rere any, ho saben perfectament, no vull tornar a incidir. Avui, fins i tot, quan des del Partit Popular ens oferien les xifres, ens deien, escolti, no són 16.000, segons el camp que el sistema de càlcul són 11.000. Doncs miri, com si res. Està tot dit. Està tot dit. Senyores i senyors diputats, les raons econòmiques hi són de pes. Aquestes raons ens separen i no cal que incideixin les inversions en infraestructures i en equipaments. Dol d'escoltar quan es diu que el territori més solidari de tots és la Comunitat Autònoma de Madrid. Dol d'escoltar quan tothom sap que el rompeoles de totes les Espanyes és on s'han abocat més recursos, en forma d'autovia o en forma de peatge, encara que l'haguem de rescatar entre tots pagant bàsicament nosaltres. Això és el que ha passat, i això és el que ha passat durant tots aquests anys. I per tant això ens separa. Hi ha coses que ens uneixen i coses que ens separen d'Espanya. Però fet i debatut, volem concòrdia, però volem un estat. No és incompatible. I no tinguin cap dubte. Si aquest procés acaba bé, la relació amb Espanya serà una relació excel·lent. Perquè estic convençut que serem dos estats que podrem treballar conjuntament. Que podrem fer molta feina. Perquè, com deia, ens uneixen moltes coses. Però senyor Mas, com ho farem? També ens caldrà lideratge moral. Ens caldrà un imperatiu de transparència i de bones pràctiques. Determinades males pràctiques i la corrupció són incompatibles amb un procés com aquest. Ens obliga a les persones que estem a cap davant d'aquest procés i les que hi estaran en la propera legislatura, ens obliga a un imperatiu categòric. Ens obliga a tenir una actitud moral forta. No permetre males pràctiques. Fer net allà on calgui. Perquè això no porta a un nou estat català. Ni ens porta la millor esperança ni el millor discurs. I a més, senyor Mas, és un punt feble. Caldrà també recolzar i recollir els innovadors, els emprenedors, que avui arrisquen. En aquest camí sabrem de qui ens podem refiar, d'aquells que arrisquen el seu patrimoni que se la juguen cada dia. I d'aquí segurament no ens podrem refiar, que és el capitalisme del BOE, que és aquells que esperen que l'Estat decideixi on estan els beneficis. Aquí també, senyor Mas, estarem tots obligats a decidir qui volem que ens acompanyi. Perquè tots sabem que hi ha un tipus de capitalisme fàcil, aquest capitalisme que neix del butlletí oficial de l'Estat, que precisament no és amic de la causa de la nostra llibertat. I caldrà, senyor Mas, no votar ni participar de les apostes que fa el govern espanyol en contra de Catalunya. Ni el Congrés ni el Senat. No podem ser copartíceps, caps d'aquesta cambra ni de la futura cambra, de les apostes neocentralitzadores que està fent el govern espanyol dia sí i dia també. Caldrà tot això. Lideratge moral, una aposta clara per la cohesió social, un gir social i caldrà, sobretot, senyor Mas, molta voluntat d'entesa. I com ho farem? És la pregunta que ens fa molta gent aquests dies. Segurament és una pregunta que es fa a moltes cases de Catalunya, a moltes famílies, a moltes empreses, a molts centres de lleure. Doncs tant d'hora com puguem per Esquerra Republicana de Catalunya. No en tinguin cap dubte. Tant d'hora com puguem, perquè tenim pressa, molta pressa. No podem permetre que la transició nacional s'allargui. Si molta gent va fer confiança l'11 de setembre,
com deia la convocatòria de l'Assemblea Nacional Catalana, és perquè hi ha pressa, molta pressa. Els problemes de la majoria de catalans s'arreglaran més ràpid, segur, si tenim un estat. I és un bon moment per fer-ho ara. És un bon moment, perquè la marca Espanya no és un projecte que motivi. Recordaran vostès 12 anys enrere. Recordaran vostès quan el senyor Aznar vendia aquell eslògan de «Espanya va bien». I molts catalans es volien apuntar a aquell projecte, perquè era un projecte que semblava que era rampant, que era inaturable. Recordaran vostès quan el senyor Rodríguez Zapatero es vantava d'haver superat Itàlia i estava a punt d'atrapar França. Ja no estem en aquell moment. I escolti, i no ens agrada. No ens agrada, perquè nosaltres volem que Espanya vagi bé. A nosaltres ens convé i ens interessa que Espanya funcioni. Però ha arribat l'hora de dir-los, fraternalment i en concòrdia, que s'hauran de començar a pensar a espavilar-se sols. Ha arribat el moment de dir-li a Espanya que han de començar a pensar-se que se'n poden sortir sols. Segurament no ho han pensat mai, però han de començar a pensar que se n'han de sortir sols. A nosaltres, com els deia, ens interessa que Espanya funcioni, però ara és un moment, senyores diputades, senyors diputats, que Catalunya té una conjuntura històrica. Té una conjuntura important, amb moltes dificultats. Nosaltres no les negarem, ni farem anàlisis simplistes. Segurament ningú com Esquerra Republicana ha elucubrat i ha pensat quines serien les dificultats que ens trobaríem en aquest camí. Però som conscients que val la pena fer aquest camí. I val la pena posar-se a treballar i pensar com el futur govern de Catalunya i el futur Parlament hauran de començar a pensar com hi donem solucions als problemes de fiscalitat, d'energia, de seguretat, de pensions, que suposarà aquesta transició. Però com li deia, nosaltres, senyor Mas, tenim pressa, com molts d'altres catalans i catalanes que també tenen pressa. Esquerra Republicana de Catalunya vol ser l'eina en aquest procés i volem acompanyar a tots els catalans que l'11 de setembre van demanar i van reivindicar la llibertat. Com li deia, senyor Mas, no serà fàcil i caldrà generositat. Generositat amb aquells que acaben d'arribar i s'incorporen a la causa independentista, perquè gràcies a ells podem dir avui que aspirem a la majoria. Deia Ferran Requejo que hi ha dos tipus d'independentistes. Hi ha els independentistes substancials, els que ho hem estat tota la vida, i que, escolti, no ens plantegem moltes vegades si la cosa aniria millor o pitjor, però és el que desitgem i treballem des de fa molts anys. Hi ha els independentistes estratègics, que són aquells que han fet números, que han comptat i debatut i han decidit que surt més a compte una Catalunya independent. I en deia fa poc un alcalde del Baix Llobregat, no de les sigles d'Esquerra Republicana, en deia fa poc, diu, escolti, deia, i aquest barri que té vostè aquí, li deia, amb tantes dificultats, amb tant d'atur, què faran, què pensen sobre la independència? I en deia, diu, miri, diu, ni pensen a favor ni en contra, però el que sí que tenen clar és que pitjor no els hi anirà que la situació actual. Per tant, siguem conscients que hem de ser generosos amb aquest procés, amb els que s'incorporen de nou i els que han de reconèixer aquelles persones que durant anys han defensat la causa de la independència, des de Roc i Ferreres fins a Heribert Barrera, passant per altres com Marc Aureli Vila o Tisner, i molts anònims que han sembrat per poder fer això possible, i que van obrir camí i han permès que els seus fills polítics, en els quals en compto, mantinguessin la flama de la independència. Això no pot ser, senyor Mas, ni una estratègia electoral per qui dia passa any empeny, ni pot ser tampoc una tàctica. Nosaltres estem convençuts que vostè, després de l'experiència que ha tingut personal de la relació amb els governs espanyols, amb els distints governs espanyols, després de la relació que vostè va conèixer perfectament de com funciona l'engranatge després de la negociació de l'Estatut, vostè ho sap perfectament, vostè crec que aquesta experiència l'ha curtit i ha entès perfectament que no podem donar una segona oportunitat a l'equívoc, que aquesta vegada aquest país necessita passos ferms i clars i que no podem tornar a badar i esperar que algú des de l'Estat tindrà una solució per als catalans. L'única solució l'hem de fer els catalans. Però deixen que li faci una pregunta, senyor Mas. Vostè ha conduït mai un cotxe enmig d'un carrer ple de gent? Jo sí, no és fàcil. La gent no s'aparta, la gent està aturada, però li diré què s'ha de fer, perquè ho he fet, més d'un cop. Doncs es tracta de posar el peu al gas, no apretar fins al final, no parar, perquè la gent es vagi apretant de mica en mica, educadament, però no aixecar mai el peu del gas.
Mai. M'han entès, no? I només així, senyores diputades, senyors diputats, només així podrem sortir-nos-en. Senyor Mas, això no és un projecte d'un home sol. Acceptim aquesta crítica. Després d'escoltar-lo ahir, un tenia aquesta sensació, a vegades, que això era un projecte d'un home sol. Això és un projecte d'un país. I com li he dit, nosaltres des d'Esquerra Republicana de Catalunya volem acompanyar, com hem acompanyat sempre. I nosaltres hem fet tot el que hem pogut per arribar avui i demà a una moció, a un acord unitari entre els diferents grups, que avalem aquest procés, amb distints matisos. Nosaltres hem fet aquest esforç. Els demano a Convergència, al grup de Convergència i Unió que dona suport al govern, que facin un esforç de clarificar la moció que demà hem de posar a votar, entre d'altres. Però aquesta serà important, perquè serà la moció del cotó, la prova del cotó, la que ens determinarà si aquest pas el fem seriosament. I què li demanem des d'Esquerra Republicana? Li demanem que es fixi un fill de ruta. Li demanem que els diguem als ciutadans que demà aquest Parlament, l'última votació segurament que farà abans de la seva dissolució, doncs deixi clar quin és el camí. I el camí és per la via democràtica. Fa poc una mestra de Tàrrega em deia, escolti, això no es pot fer de cop, això necessites una legitimació. La legitimació pot ser per la via d'una consulta o pot ser per la via d'una majoria de diputats que s'han presentat en un programa comú. Recordi l'oferta que li va fer el president d'Esquerra Republicana, el senyor Oriol Junqueras, quan li va dir podem anar a les eleccions amb un programa comú, podem treballar un programa comú, cadascú amb el seu matís ideològic, amb el seu matís polític, però que es tingui un Parlament constituent. Nosaltres hem fet un esforç, com l'ha fet Iniciativa per Catalunya, per arribar a un acord amb vostès. Es tracta de que demà no defraudem a molta gent que el que no vol és politiqueria i bralles de partits polítics en aquesta cambra, que volen acords, però acords sòlids. Vostè ho ha dit, no es poden fer trampes al solitari. I en aquest Parlament tots són conscients que sovint s'han fet trampes al solitari, s'han fet exercicis de funambulisme en textos que cadascú podia interpretar de manera diferent. No li estem parlant d'això. Li estem parlant de buscar un acord que permeti claredat, que no permeti ambigüetats, que no obligui a gent a pensar que aquesta transició nacional es pot allargar durant 23 anys més. Tenim pressa, senyor Mas, molta pressa. I per coherència i per història volem ser, des d'Esquerra Republicana, garantia. Garantia nacional i garantia social d'aquest procés. Per això volem treballar-hi. I per això volem acompanyar a moltes de les persones que avui doncs, estan seguint aquest debat i que, sobretot, que durant el dia 11 i durant mesos abans van dedicar una part del seu esforç diari a treballar per la llibertat de Catalunya, com segur que ho faran. I deixi'm anar acabant, senyor Mas. El nostre és un oferiment franc. Ja ho sap, no estem d'acord amb tot, ni de bon tros, amb la política del seu govern. Nosaltres li demanem que per portar a fer això a la pràctica cal un gir social. Cal un gir social, cal cohesió social, cal pensar en la gent. La gent que es manifesta té noms i cognoms i té una realitat. I vol això amb pressa. Cal també audàcia. Cal, perquè el que anem a fer no és fàcil. Però ens cal sobretot generositat. Generositat per tothom. Com li deia abans, això no és el projecte d'un home sol, sinó de tot un país. I deixin que acabi, senyor Mas, ara sí, amb un recordatori. Aquest diputat que els parla és segurament el seu últim discurs en aquesta cambra. Ja he comunicat en el seu moment al meu grup parlamentari que no repetiria. Però deixin dir que aquest meu últim discurs el faig amb l'emoció i el sentiment de pensar que tenim un procés obert que ha de portar a fer realitat el somni de molts com jo que van lluitar durant anys i han lluitat i lluitarem per una Catalunya lliure. Moltes gràcies, senyores diputats i senyors diputats.